Hola, soc la Gemma Armengol i soc escriptora. Soc l'autora de la col·lecció Els animals del jardí. Soc l'Òscar Julve, l'il·lustrador dels Animals del jardí. Les bestioles són una colla d'amigues que fan coses com fem tots nosaltres. Per exemple, van a la biblioteca, es banyen a la piscina, celebren festes, van d'excursió i també tenen problemes. Per exemple, de vegades algunes bestioles es barallen entre elles, d'altres alguna d'elles té algun problema i totes les altres han de rumiar alguna solució per ajudar-la, o de vegades, per exemple, els apareix un drac al jardí i han de veure què fan amb aquest drac. A les bestioles els passen un munt d'aventures protagonitzades per la Marieta Antonieta i els seus amics. En cada llibre hi ha un petit conflicte que miren de resoldre entre tots. Un dels temes que surt a tots els contes és el tema que quan tu tens un problema l'has de solucionar i la manera és pensar-hi, pensar-hi, pensar-hi i buscar alguna solució que et pugui funcionar. Normalment, i a les bestioles els acostuma a passar, a la primera cosa que proves no t'acaba de sortir bé, perquè no en saps més, perquè no ho has fet mai, i això ens passa a tots. Però la qüestió és, com fan les bestioles, tornar-hi a pensar, i si no és per aquí és per allà, i si no per més enllà, i anar provant coses diferents fins que trobes aquella solució que t'ajuda a sortir d'aquell embolic. Un altre tema que apareix a tots els contes, pel fet que les protagonistes són bestioles i per tant viuen a la natura, viuen en un jardí, és aquest, és el de la natura. I el que veiem és els costums que tenen els insectes que surten als contes. Per exemple, podem veure que el menjar preferit de les marietes és el pugó, o bé que els escarabats piloters fan boles de fem fent-les rodolar per terra, o bé que les formigues a l'hivern es tanquen a dins del seu cau. A més d'aquests temes, també apareixen temes que afecten els insectes, però també ens afecten a les persones, com per exemple que les platges estiguin brutes, o que hi hagi algú que aixeca murs perquè no vol deixar entrar els estrangers perquè té por dels que són diferents. O, per exemple, trobem també un altre dels contes, com si t'esforces prou per aconseguir els teus objectius i estàs allà esforçant-te i anar practicant i anar provant, al final aconseguiràs els teus propòsits. Les meves bestioles preferides són les puces. En un dels llibres de la col·lecció, el gos Bernat, aquest gos queda ple de puces i em vaig divertir moltíssim emplenant tot el llibre de petites puces i al final, quan acabes de llegir el llibre, t'has de rascar per tot arreu, no? La meva bestiola preferida és la Marieta Antonieta, perquè va ser la primera que va aparèixer, diríem, en aquest univers de bestioles, i és la que m'inspira cada conte. A cada conte començo pensant en ella, a veure on podria anar, o què podria fer, què li pot passar, i a partir d'això vaig acabant d'inventar la història. Però sobretot el que m'agrada de la Marieta Antonieta és que és una Marieta diferent de les altres. Ella, com ja hem dit, és groga i viu en un jardí on la resta de marietes, són vermelles. I aleshores és interessant perquè la seva primera història va d'això, del ser diferent. Com de vegades ens passa a tots nosaltres, que ens sentim una mica diferents, els nostres companys o les nostres companyes, i a vegades ens sembla que això és un problema o que no ens agrada, però aleshores jo us recordaria el que diu el grill Quico, que li diu a la Marieta Antonieta quan diu que no li agrada ser diferent, que és que precisament ser diferent et fa especial, perquè vol dir, si ets diferent de la resta, que tens alguna cosa única que et fa ser molt i molt original. Tot va començar perquè jo vaig enviar un dels contes, el primer de la col·lecció, que és El petó de l'Antonieta, el vaig enviar a una revista infantil que es diu El Tatano.
I allà la van publicar i li van demanar a l'Òscar que fes les il·lustracions. I aleshores doncs, a mi em van agradar molt les seves il·lustracions i a l'Òscar li va agradar la història i llavors vam decidir doncs, un dia conèixer-nos i parlant, vam pensar i si fem d'aquest conte una col·lecció de més contes i que sigui les bestioles, les protagonistes i en especial que sigui la Marieta Antonieta, la protagonista que sortia a tots els contes. I així va ser com va sortir la idea de la col·lecció de les bestioles, que va començar amb 6 contes i ara doncs, ja n'hi ha bastants més. Faig els dibuixos directament amb ordinador, és a dir, que agafo els textos, els col·loco dins de pàgines i al voltant d'aquell text doncs, hi poso els dibuixos, de manera que doncs, la història funcioni perfecta. Doncs treballar amb l'Òscar és molt còmode, molt còmode. Sempre ho ha estat, però ara que portem molts anys i molts contes, doncs és molt més fàcil cada vegada. I el procés amb el que treballem és interessant, perquè l'Òscar i jo no treballem junts físicament en el mateix lloc, sinó que cadascú està al seu estudi i ens anem enviant el que fem. Aleshores, el procés comença doncs, quan jo escric el conte, escric el text només, i li envio a l'Òscar i ell va mirant totes les escenes que jo plantejo i aleshores va fer les il·lustracions. I quan té totes les il·lustracions acabades, me les envia i jo acabo d'ajustar el text perquè sempre hi ha alguna coseta que es pot acabar d'arreglar. Aleshores, per mi aquest moment de rebre les il·lustracions és un moment màgic, és un moment que m'agrada molt perquè primer que aquelles bestioles, aquella història que només era en paraules, només estava explicada en paraules, doncs la veig de sobte amb uns dibuixos que són alegres i són molt colorits i són molt bonics, i aleshores ja veig les bestioles en acció, fent coses i fent tot allò que jo havia escrit en el conte. I llavors per mi aquest moment em demostra que aquell conte ja és de debò, ja existeix de veritat. I és un moment doncs, molt màgic. «17 llibres portem ja, 10 anys d'aquesta col·lecció divertidíssima de la Marieta Antonieta i els seus amics. Doncs sí, de moment sí que n'hi haurà més. De fet, estem treballant ara en el conte número 18, que està previst que surti per Sant Jordi de l'any que ve.